Alerta, ¿qué pasa? Benvinguts de nou al canal, benvinguts a Cinema Alert en esta nueva versión, esta nueva sección parlant en valencià, perquè ja vos hago preguntat què t'està passant en la boca, què és això que estàs parlant, què te passa, què te passa en la llengua, pues això mateix, que estic parlant en la meua llengua, en la llengua natal, en la llengua de València, en valencià. La veritat és que ho portava pensant ja prou de temps, vale? Inclús en xarxes socials intentia ahir, n'hi haguera un parell ahir d'amagos de fer-ho també en valencià, i finalment, bueno, m'ha costat unes quantes espentetes, vale? Però així estic parlant de cine i de sèries, el que més m'agrada, en la llengua que més m'agrada, que és el valencià. Ja ho hauré ficat per algun costat, però bé, si no enteneu bé el valencià, activeu els subtítols, que jo ho hauré ficat ahir en castellà perquè me pugueu entendre tots. Inclús vos diria més, si sou valencianoparlants, si parleu valencià també, activeu-los igualment, perquè jo de quan en quan pues dic unes burrades que no m'entén, però vamos, ningú. No sé cada quan faré aquesta secció en valencià, vale? No ho sé, cada setmana, cada dues setmanes, cada tres setmanes, inclús si té pues, molt d'èxit, si és un boom, pues, inclús m'estaria plantejant algo més. Però bé, calla ja, deixa't d'explicacions, pesat, que eres un pesat, eh? I que, de què vaig a parlar en este vídeo. Pues bé, en este vídeo vaig a repassar, vaig a donar la meva opinió, vaig a comentar algunes de les notícies més destacades que han eixit, pues, crec que fou de la última setmana fins a aquesta setmana, vale? Vaig a començar parlant de Uncharted, la pel·lícula que adaptarà el popular videojoc de la PlayStation, de PlayStation 3 i PlayStation 4, i segur que de la PlayStation 5, que segur que també haurà un Uncharted, que estarà protagonitzada per Tom Holland, però que fins ara nos pareixia tindre una maledicció, vale? Perquè tots els directors que han anat fitxant per aquesta pel·lícula s'han tingut que anar baixant voluntàriament o no del vaixell, vale? Han abandonat la pel·lícula per diferències creatives, la majoria és lo típic, no?, que se sol dir, però que ara pareix que ja tenim un director oficialment una altra vegada, com a mínim durant un temps, i és ni més ni menys que Travis Knight, el director de Kubo i les dos cordes màgiques, o la pel·lícula Bumblebee, aquesta espècie de spin-off prequela de Transformers amb Hailee Steinfeld. I realment me pareix una bona opció per a aquesta pel·lícula, perquè ha demostrat amb tan sols dos pel·lícules, una en stop motion i una altra en live action, que és un director prou competent en quant a aventures sense més pretensions, no?, per dir-ho d'alguna manera. Encara que jo vos recomano de veritat que vegeu Kubo i les dues cordes màgiques, perquè és una pel·lícula absolutament fantàstica. A més d'aquesta pel·lícula també volia comentar, no sols el director, que ja dic, me pareix una opció prou xula, una opció prou interessant, sinó que volia comentar també la polèmica que la va a protagonitzar Tom Holland. No per Tom Holland en si, sinó perquè Tom Holland és un xic jove, és un xic molt jove, que per a res és la imatge, diguem-ne, principal de Nathan Drake, el protagonista d'estos videojocs. Però jo crec que la idea de PlayStation és crear, diguem-ne, una franquícia del rotllo Spider-Man, ¿vale? Del rotllo Spider-Man. És a dir, vore créixer la figura de Nathan Drake a través de l'edat fins que arriba a l'edat principal, diguem-ne, dels videojocs. Això me pareix que aquest és el camí un poc que vol tirar Sony PlayStation. Veurem si no se la peguen a la primera de canvi, perquè aquestes pel·lícules solen tindre aquestes coses, no? O a tot el món li agrada o tot el món passa d'ella com si això fora, pues no sé, Tomb Raider. I continuem amb Tom Holland, perquè també volia comentar la tornada de Tom Holland, la tornada de Spider-Man a Marvel Studios, perquè ja sabeu que fa unes setmanes bueno, se va liar la cosa que això fou un espectacle lamentable, i és que Sony i Marvel Studios, Sony i Kevin Feige, havien trencat l'acord perquè l'univers cinematogràfic de Marvel tinguera a Spider-Man en les seues pel·lícules. Havien trencat l'acord, aleshores Spider-Man tornaria a passar a ser propietat de Sony, és a dir, que deixaria d'estar amb els Avengers. Però pareix que tot torna al seu lloc, que tot torna a la calma,
perquè Kevin Feige i Sony han arribat a un altre acord per a que Spider-Man pugui estar en les pel·lícules de Marvel Studios. Com a mínim, una pel·lícula més per acabar la trilogia començada en Spider-Man Homecoming i Spider-Man Far From Home, i a més, en una altra pel·lícula grupal, ¿vale? En una altra pel·lícula de The Avengers o alguna altra moguda d'estes, ¿vale? Se junten un montó de personatges. Bueno, pues en una altra pel·lícula d'estes també podria aparèixer. Ja veurem si en un futur prolonguen un poquet més aquest contracte, aquest tracte, i el podem veure a este Spider-Man de Tom Holland en més pel·lícules. I volia comentar aquesta notícia perquè realment la eixida de Spider-Man de l'univers cinematogràfic Marvel fou una cagada. Fou una cagada per part de Sony monumental. No només perquè se tiraven tots els fans, jo incluït, un poc, perquè, collons, ahir havien tingut ahir a l'Spider-Man, un Spider-Man amb molt de futur, com ja dic, veient-lo créixer a través de les pel·lícules amb Tom Holland, i crec que s'havia fet un treball, una altra versió de Spider-Man, per dir-ho d'alguna manera, però un treball prou bo. Sinó que Sony tenia que agafar el final de Far From Home, ja sabeu, on Mysterio revela l'identitat de Spider-Man de Peter Parker a tot el món. Se tenia que afrontar això, i ja veuríem com, perquè clar, Kevin Feige, John Watts, que és el director d'aquestes pel·lícules, suposem que sí que tenen una via d'escape, no? Però claro, Sony a veure per on tirava, no? Aleshores era un poc una jugada un tant kamikaze. A més que la pel·lícula de Far From Home ha sigut la més taquillera de Sony, superant els $1,000 milions, és a dir, era algo que no tenia ni cap ni peus, no? Així que bé, tots contents, un win-a-win, crec que guanya tant Sony com Marvel Studios, però al final tot això jo crec que ha sigut un poc tot este rebombori de l'eixida de Spider-Man, del tornar a Sony, etc. Jo ja ho digui quan s'anuncia que si tornava, si realment al cap d'un temps, com ha passat, tornava Spider-Man a Sony, realment no ha sigut tot una estratègia de màrqueting acollonant. I si abans hem seguit amb Tom Holland, ara anem a seguir amb Kevin Feige. En Kevin Feige, ja sabeu, el president de Marvel Studios, qui ha ideat tot este univers de pel·lícules entrellaçades dels personatges de Marvel, doncs ha fitxat, ullet així, ha fitxat per Star Wars. Ha fitxat per a fer pel·lícules de Star Wars, per a produir pel·lícules de Star Wars, i segurament per a estar ficat ahí com a diguem-ne teixidor de històries, de noves històries de la popular franquícia de Star Wars. Un moment, que se m'ha caigut la baba. És que sols de pensar-ho, se m'hi cau la baba, se m'hi fica un somriure en la boca, perquè Star Wars, ja sabeu, jo que sóc molt fan de Star Wars, molt fan de Star Wars, però sempre m'ha paregut que faltava, diguem-ne, un poc més d'atreviment, d'explorar altres coses, i pareix que Kathleen Kennedy, la presidenta de Star Wars, doncs crec que ho està fent bé, no? Perquè li ha donat a Ryan Johnson la seva pròpia trilogia, està explorant en Disney Plus de Mandalorian, ¿vale? Una altra història que resta a veure amb els Skywalker. Els guionistes de Juego de Tronos, Weiss i Benioff, estaven també per ahí ficats per a guionitzar algunes pel·lícules. Ara Kevin Feige està ahí per a saber què. O sigui, és que de veritat, és que sols de pensar-ho, és que m'explota el cap. I de Marvel, Star Wars, de Disney, bàsicament, anem a passar al camp contrari, anem a passar a Warner i a DC. A The Batman, la nova trilogia que està preparant Matt Reeves amb Robert Pattinson com Bruce Wayne, com Batman. Una trilogia que, sense saber massa, doncs ja està provocant molt, però que molt de hype. I quan se sap algo, encara que siguin coses xicotetes, doncs encara provoca molt més hype. Però és que, a més, atenció, perquè estan començant a sonar noms per al càsting, ¿vale? Per a la pel·lícula, que són els de Jeffrey Wright com el comissari Gordon i el de Jonah Hill com a un dolent. Un dels dolents de la pel·lícula, ¿vale? No sabem qui, s'està teoritzant
que podria ser Enigma o el Pingüí. Però calma, perquè aquests dos de moment encara no estan en la pel·lícula oficialment, d'acord? Estan, l'últim que se sap és que estan en negociacions, estan ahí negociant si apareixen en la pel·lícula. Però encara així, encara que no siga oficial, els fans són com són, i ja n'hi ha polèmica. És que en els càstings de Batman, a través de la història, sempre ha hagut polèmica. O sigui, jo no sé què passa en este personatge que el tenim ahí superidealitzat, o no sé què passa, però sempre n'hi ha polèmica. En Jonah Hill no ha hagut tantíssima, perquè tot el món el comença a veure com el Pingüí, d'acord, per el seu físic, però algo de polèmica també ha hagut, perquè molta gent no coneix la seva nova faceta, el seu present com a actor, que porta ja fent unes quantes pel·lícules on realment ha fet un canvi de registre brutal. És un actoràs ara mateix, i ja no és, diguem-ne, per lo que era conegut abans, no? Que era ser el gordito gracioso de secundario de qualsevol comèdia, no? Com pot ser Super Salidos, per exemple. Ja no és aquest tipus d'actor, però bé, molta gent, diguem-ne, que ha acceptat un poc més a Jonah Hill que no a Jeffrey Wright. I per què la gent no ha acceptat a Jeffrey Wright? Va! En efecte, perquè Jeffrey Wright és un actor afroamericà, i Jim Gordon, el personatge dels còmics, el personatge original dels còmics, és, diguem-ne, un senyor caucàsic, al tot, amb que sol ser o pèl roig, o depèn, no?, de qui el dibuixi, de la història, etc., o pèl roig, o pot ser un senyor ahí major, ¿vale?, fent de detectiu, un senyor ahí major fent de detectiu. Anem a veure, jo sóc el primer que preferís que tinga un aspecte més similar a les fonts originals, als còmics, etc. Òbviament, és el que més m'agradaria, no? Però bé, crec que aquest canvi en concret tampoc és per a tant. A més, Jeffrey Wright me pareix un molt bon actor, i que dona el perfil de Jim Gordon, que és un tio, encara que és, diguem-ne, el punta de llança de la justícia, i inquebrantable, i que inamovible, no? Que incorruptible, de Gotham, a part del propi Batman, sempre té ahí com una espècie d'aire de caigut, de que està carregant el món sobre els seus muscles, no? Aleshores, crec que aquest perfil el té perfectament Jeffrey Wright. No sé, jo, si finalment arriba a bon port estos dos fitxatges, crec que són molt bons fitxatges per a aquestes noves aventures de Batman, però és que, si no és una, és una altra. Si no és una, és una altra. Batman és que, de veritat, fa les delícies de tots, no? Perquè Riff, en principi, això va ser una trilogia, d'acord? Però d'ací pot... Ja està sobre la taula el poder eixir moltes més pel·lícules, spin-off, més seqüeles, qui sap, no? Qui sap? En altres personatges. De fet, s'està parlant d'introduir a Robin en aquestes pel·lícules. En la meva opinió, això, bueno, perquè Robert Pattinson és un xic jove, dins de lo que cap, tindrà uns 30 i algo. Aleshores, tindre ja un Robin, no ho sé, ¿vale? Però bueno, jo confio plenament en Matt Reeves, i si van a treure així tot un univers, bueno, no, pues jo estic in, o sigui, jo estic ahí ficat, però de capa. Bueno, va, no m'enrotllo més, vale? No m'enrotllo més, que ja vos he donat prou la turra. Espero que vos hagi agradat aquest primer vídeo en valencià. Ne vindran més, esteu segurs. I sobretot, disculpem-me si he tingut alguna, jo que sé, alguna flapa, no?, que se m'ha passat per ahí, perquè encara tinc el xip, tinc que canviar-lo encara, vale? Però bueno, que així estarem. I ja sabeu, si vos ha agradat el vídeo, si vos ha agradat aquesta nova secció en valencià, ne farem més, però sobretot feu-me-ho saber en comentaris i deixeu un like, que no costa res. I si vos ha agradat, ja sabeu, subscriu-vos al canal, toqueu a la campaneta per a que vos boten les notificacions i estar a l'última, estar alerta de totes les notícies de cine i sèries. Estigueu alerta!